Parlar d'un préstec fantasma el dia d'avui no té molt de sentit. Quan es materialitza, evidentment, així cadascú parla el que vol, però quan es materialitza tornarem a parlar d'aquest tema. Mentrestant, no deixarà de ser un préstec fantasma. Has parlat també que no està reflectit en el pressupost cap préstec, no està reflectit un hipotètic endeutament al qual haurien d'anar a morir si ens aprovaren l'EDUSI, tant de bo, ojalà ens aprovaren l'EDUSI, podria suponer, no està reflectit, imagina que... Vull dir, el pressupost que estem aprovant ara mateix és que tenim damunt la taula. I en aquest pressupost que tenim damunt la taula no n'hi ha cap préstec. Per tant, parlant d'irresponsabilitat i d'endeutament, jo crec que no procedeix. Procedirà, com comentava l'alcalde en el punt anterior, el dia que duguem així, si és que se'ns ha aprovat aquesta subvenció, que duguem així el préstec, la contractació del préstec. Ahir jo crec que aquest debat podrà tindre sentit, però en el pressupost que duguem ara mateix, això és jugar al cuento de la lechera. Anem a centrar-nos en el document que tenim i no en Mundo SIF i el què passaria si. Anem a provar i a centrar-nos en aquest document.